La tradició no està renyida amb la modernitat i una de les proves és la presència dels fallaires d'Andorra la Vella a la xarxa. Fa uns dies aquest col·lectiu ha posat en marxa la seva pàgina web que, tot i que avança en comptagotes, ja ens deixa entreveure la intenció d'aquesta associació per promoure la seva activitat. Una activitat que aquests dies és més viva que mai per diversos motius. Un d'ells és la proximitat de la festa de Sant Joan. Una de les cites obligades aquests dies són els tallers en què els fallaires construeixen la seva falla. Els fallaires d'Andorra la Vella som un grup de persones que fem rodar falles la nit de Sant Joan. Les falles són elements de foc que, en el cas d'Andorra, són rodades i en el Pirineu hi ha altres falles. No estem parlant de les falles de València, sinó que estem parlant de troncs encesos, de pals posats a les places, d'escorça de cirerer amb un pal i també fet a rodar, i per dir-ho d'una manera és diferents elements que tenen diferents pobles de tot el Pirineu. De fet, hem d'anar molt enrere, perquè el primer document que, des de que sabem que no sols es rodaven a Andorra, sinó que formem part d'una comunitat de fallaires que està a tot el que és al llarg del Pirineu, el primer document que se'n parlem de l'any 900, que es parla dels faros. Llavors eren llocs d'encesa, de comunicació. Llavors també eren llocs dels esprits, o sigui, s'encenia el foc per combatre els mals esprits. I són diferents, o sigui, de l'arribada de l'estiu, al moment de recuperar-los, ens van dir hi ha una falla tradicional, que és la que fèiem servir nosaltres, que era la de bedoll amb pal de boix o amb pal d'avellaner, o fins i tot del mateix bedoll. Però, evidentment, això la gent no tenia la cultura, havia perdut aquesta cultura de saber com se feia, i en el moment que vam tornar a rodar falles tradicionals vam dir que embrotaven, que cremaven toldos, que enceníem prats que hi havia herba seca, i això no podia ser. Després hi havia uns problemes al darrere que feien que allò era insostenible. O sigui, el segon any de cremar-ne ja ens deien que, sisplau, allò no ho podíem fer. Llavors va ser quan van entrar el que són les falles sostenibles. Sostenibles que vol dir que els fèiem amb altres elements que no tenien aquest perjudici. Vam començar fent-ho desfent torxes, amb botafocs, amb metxa, però també tirava la cera de les torxes, anava als vidres, tacava a les persones, tampoc va ser bo. Va arribar finalment un viatge que vam fer a Clermont-Ferrand, un museu paperer, ens va donar la idea que aquell paper reciclat podia ser la base de les nostres, d'aquestes falles que nosaltres buscàvem per poder continuar la festa. Doncs agafem un paper, 4 fulles per cada falla. La dividim en 4 trossos, o 4 porcions, i l'enfilem amb una cadena i la protegim amb una xarxa de galliner, perquè no s'escapin els trossos que estan encesos. D'aquesta manera sí que no és com la falla tradicional, però assegurem el mateix visual de les falles, la mateixa remor de les falles i, a part, assegurem la seguretat. L'evolució d'una tradició i la seva adaptació als temps moderns és un dels signes que la festa és viva, però per evolucionar cal saber com i on van ser els seus inicis, i és que alguns dels fallaires d'Andorra continuen els passos que van iniciar la seva família. Aquest és el meu tercer any que estic de fallaire. Sempre he estat relacionat amb el món del foc, jo vinc de Barcelona, relacionat molt amb el tema de diables, és molt diferent a falles, és un altre món, però bueno, sí que relaciona una mica tot el que és el foc, no? Llavors, fa 3 anys que vaig conèixer la meva dona actual, que precisament és neta de l'Andreu Cardona de Casa Callaueta, que és un dels impulsors, dels que van ajudar una mica a mantenir la tradició del que són les falles avui en dia. Al barri del Puyal, concretament a la placeta del Puyal, és on antigament, als anys 50, es cremaven les falles. Eren falles fetes de bedoll, falla tradicional. Hi ha qui ens explica que es cremaven els joves fins a l'edat de casar-se. Concretament s'encenien amb la foguera
no com ara que encenem la foguera amb elles, no? I sabem doncs, que abans a la plaça, el que era la plaça, es plantava un trèmol enmig de la plaça, del qual cada veí, les branques del trèmol, anaven penjant coses velles que tenien a casa, no? Cadires velles, un barret de palla, el que fos, i es deia que antigament això significava una manera de fer fugir els mals esperits de les cases. Al barri del Puyal és on actualment s'inicia també la cremada de falles d'Andorra la Vella, una cremada que aquest any té com a missió donar a conèixer els diferents elements que la fan especial, des dels més tradicionals als més contemporanis. Enguany, perquè tothom sàpigui molt bé el que s'està fent en cada moment, s'ha distribuït la festa en 4 contextes. Un context molt proper a lo que eren les falles tradicionals als anys 50 del segle passat. Hi haurà la cremada d'una falla tradicional, l'entorn de tots els fallaires al costat d'una foguera i després l'encesa de falles ja anant a lo que és el recorregut dirigint-se cap a lo que és el casc antic d'Andorra la Vella. Entraran en joc les falles de llum i les falles sostenibles per fer el recorregut que és intern del casc antic. I en arribar a la plaça Príncep Bell-lloc, amb la música del mestre Roure, que va composar la música de fallaires l'any 85, actuaran els fallaires de llum, que són els nostres joves, els fallaires de falla sostenible i també hi haurà un moment àlgid amb la batucada conjuntament amb els fallaires amb el moment apotògic d'aquesta plaça. Però no s'acaba aquí. Ens endicem llavors, anem cap a la plaça del poble, on entra en joc les bruixes, el cabró, tots els fallaires i fan un acte final on és un acte molt més folclòric i per divertiment de la gent. De fet, un dels elements bàsics per la continuïtat de la festa és la implicació dels joves. Els més petits també fan rodar falles, però en aquest cas falles de llum de colors. I una de les novetats aquest any és el ritual del bateig de foc, que escenifica el pas a l'edat adulta d'un fallaire en què se li permet cremar falles amb foc. Aquest també és l'any en què les falles d'Andorra la Vella han entrat a les plataformes socials, en concret a la del Facebook i a Twitter. I és que l'interès per difondre la seva activitat al món és cada cop més important, tenint en compte que s'han sumat amb la resta de les falles del Pirineu al camí a la declaració com a Patrimoni Immaterial de la UNESCO. En aquest moment ens trobem que s'ha fet la primera reunió oficial, diguéssim, del projecte, on es van sentar les bases de com ho teníem que estructurar. L'ajuda del Joan Reguant com a coordinador del projecte ens ha servit de molt, perquè ell ha tingut molt clar com s'ha de redactar aquest projecte. Es van ser sabedors de totes les falles que hi havia, la diversitat i les formes o què és el que ens uneix a tots de totes les falles del Pirineu. Els va començar a sentar les bases de la finançació, de com serà el redactat del projecte i les feines que ha hagut de tirar endavant perquè això sigui possible. El govern d'Andorra ja ens pot fer la proposta davant d'UNESCO per tirar endavant el projecte i ara falta que els països veïns, en aquest cas l'administració espanyola des del Departament de Cultura, per les falles catalanes i les falles aragoneses, tenen que tirar endavant els procediments perquè siguin catalogades, primer catalogades perquè després puguin demanar ser inventariades davant de la UNESCO. Per la part francesa el procediment és el mateix. També valdria la pena aclarir que el projecte que Andorra s'adhereixi al projecte UNESCO com a Patrimoni Immaterial és no només les falles d'Andorra la Vella. Andorra la Vella són les que el Comú en aquell moment va seleccionar, és la festa que va seleccionar per estar inventariat dintre el catàleg com a bé immaterial, que es va aprovar l'any 2010, però no som nosaltres els únics que figurarem allà, sinó figuraran totes les falles que es cremen a Andorra. Sant Julià cremen, figuraran, Escaldes també hi cremen, la Massana havia cremat, Encamp també han cremat i actualment encara fan l'esforç per seguir cremant. Llavors, els volem fer nostres, volem que siguin amb nosaltres dintre aquest projecte. Amb veu d'experts,
amb veus d'experts, podríem dir que tenim moltes possibilitats perquè complim aquestes bases que demana UNESCO, que estiguin vives, que les comunitats estiguin implicades, que estiguin inventariades i que s'hagi fet algo per preservar aquestes falles, ja sigui des de les administracions o des de les comunitats. Tot això, cadascú les té fetes. Per exemple, ISIL té la feina molt més avançada encara que nosaltres i nosaltres, en aquest cas, com a associació, des del moment que ens estructurem com a associació aquest any, aquesta és la voluntat. Però ja s'ha fet un treball, s'ha començat a fer un treball de recerca, tenim testimonis de que venen de molt enrere, però no importa l'antiguitat, l'important és que siguin vives. Els propòsits es compleixen, llavors les possibilitats hi són. Per què ens constituïm com a associació? És el moment que veiem que tenim que dotar-nos d'una estructura, d'un funcionament propi. Nosaltres, fins a aquests 25 anys que portem ja cremant anteriorment, des del moment de la recuperació, el que fèiem era dependre molt del que volgués fer el comú, de la forma de funcionar era ara hi soc, ara no hi soc. Això pot donar perills, dels perills de desaparèixer. Quan li dotes una estructura, ja sigui organitzativa, pressupostària i de reconeixement a nivell de la societat, fa que creixis i que la mateixa organització fa que tinguis més força.